Aquest dilluns començava al Tribunal Suprem el judici contra Francesc Homs pel procés participatiu del 9-N. El portaveu del PDeCAT al Congrés i exconseller de Presidència està acusat dels delictes de prevaricació i desobediència, pels quals la Fiscalia reclama 9 anys d'inhabilitació. Des de l'Assemblea Nacional Catalana i Òmnium Cultural van convocar ahir al vespre una concentració a Vilafranca per mostrar el seu suport a Homs. La concentració, que tenia lloc a la plaça de la Vila, va comptar amb la participació de més d'un centenar de persones, entre les quals l'alcalde i diversos regidors, tant del govern com de l'oposició. La coordinadora de l'ANC a Vilafranca, Esther Güell, explicava minuts abans de l'hora de la convocatòria que el judici havia començat tal i com es preveia. No, jo crec que ell estava més que ben preparat, també he estat escoltant les preguntes del fiscal i les seves respostes. Ell ja s'esperava que li demanarien, de fet ell ha dit que ell assumeix absolutament tot el que li imputen i fins i tot ha dit que va fer més coses perquè era la seva obligació, perquè de fet és el que diem, ells van fer el que els hi vam demanar, que era posar les urnes, i per tant jo crec que es mereixen tot el nostre suport i recolzament. Des d'Òmnium al Penedès, el president Jordi Parellada deia que el judici a Homs és una mostra més que l'estat espanyol està jutjant idees polítiques. Avui és un altre moment d'aquests que ens intenten boicotejar, ens intenten posar totes les traves, ens intenten judicialitzar el que no és judicialitzable, ens intenten jutjar a 2.300.000 persones, un punt més, però nosaltres ferms, units i treballant per tirar endavant aquest país nou que estem creant. Per la seva part, l'alcalde de Vilafranca, Pere Regull, també va mostrar el seu suport a Homs, qualificant el judici de polític i negant cap voluntat de diàleg per part de l'Estat. En aquest cas, que és aquella consulta ciutadana sense ser vinculant, que no és vinculant, que no ha comportat absolutament res més que demostrar que hi ha 2 milions de persones que van sortir al carrer amb una voluntat d'opinar, això, al segle XXI, és atacable jurídicament? Jo em plantejo, això és una barbaritat, jurídicament parlant, no? Que al segle XXI es pugui condemnar algú per posar unes urnes per saber l'opinió de les persones, no? I per tant això jo crec que és reprovable i no entenc sincerament que des d'Europa i des de les altres institucions s'estigui deixant fer un atac a la democràcia com aquest. Els representants de les dues entitats sobiranistes van ser els encarregats de llegir el manifest de suport a Homs, que va acabar amb la frase «La democràcia no es jutja». L'acte va acabar amb el cant dels segadors.